De què depèn la teva salut? La genètica hi influeix, però hi ha molts altres factors: les condicions de vida, els hàbits, l'ambient en el que vius. Sobre la majoria d'aquests factors s'hi pot incidir. Des de DeepSalut procurem fer-ho. L'objectiu? Ajudar-te a guanyar salut i qualitat de vida. Les actuacions que duem a terme es poden classificar en dos grans àmbits: el de protecció i el de promoció. Els programes de protecció busquen millorar la salubritat del nostre entorn i preservar la teva salut davant agents físics, químics i biològics presents en el medi. Fem controls i desinfeccions periòdiques a les instal·lacions on pot desenvolupar-s'hi el bacteri Legionella. Controlem l'aigua de boca per assegurar que estigui lliure de nitrats o altres contaminants. Treballem per garantir un bon estat sanitari de les piscines d'ús públic, les platges i les sorreres infantils. Lluitem contra les plagues urbanes, que podrien arribar a transmetre malalties. Per llei, els ajuntaments són responsables de la salubritat del seu municipi. Què vol dir salubritat? Doncs vol dir vetllar perquè els equipaments i els espais públics estiguin sanejats. Vol dir vetllar perquè totes aquelles activitats que tenen a veure amb la salut de les persones es facin eficientment. En una paraula, vol dir estar atents a que el benestar de les persones, de les veïnes i els veïns sigui el millor possible. I des de DeepSalut estem al costat dels ajuntaments. Els ajudem des del punt de vista de facilitar-los accions directes, de facilitar-los assessorament tècnic, els ajudem des del punt de vista econòmic i volem continuar-ho fent. DeepSalut té l'obligació d'estar al costat dels ajuntaments perquè la salut pública a les comarques gironines sigui el millor possible. En l'àmbit de la promoció, s'hi emmarquen les accions orientades a dotar les persones de les habilitats, les eines i la informació necessàries per tal que puguin millorar la seva salut. Programes com el de parcs urbans i xarxes d'itineraris, el de salut bucodental o el de desfibril·lació incideixen sobre les habilitats per la vida, el sentit crític, els valors, els hàbits. Des de DeepSalut, amb iniciatives com el Salut i Crisi, també busquem reduir les desigualtats socials i actuar sobre les condicions de vida. Tota aquesta feina la fem en col·laboració amb els ajuntaments de la demarcació de Girona, les entitats i altres agents del territori. Unim esforços perquè guanyis salut i qualitat de vida.